Feliu Formosa, el dibuixant Edi, Miquel Ferrer i ara Manuel Royes. El director de cinema, Antoni Verdaguer, ha estrenat el quart documental de la sèrie Terrassenques, Terrassencs, un homenatge a personalitats de projecció pública i dilatada trajectòria. De fet, havia de ser el primer, amb estrena prevista pel 2019, coincidint amb els 40 anys dels ajuntaments democràtics. A diferència dels altres tres, en aquest, Antoni Verdaguer s'ha encarregat només del guió i de fer l'entrevista, mentre que la realització ha anat a càrrec de Santi Ortiz. La presentació del documental s'ha fet al Cinema Catalunya amb la destacada presència d'exregidors socialistes i càrrecs de confiança de Royes. Tampoc s'han volgut perdre la cita els exalcaldes Alfredo Vega i Pere Navarro, que també hi ha anat en condició de president del Consorci de la Zona Franca, patrocinador del documental. Es tracta d'una cinta partint d'una llarga entrevista a Royes que repassa la seva trajectòria. El treball inclou mitja dotzena d'intervencions de persones vinculades a l'exalcalde. No, i sobretot quan la persona que tens a davant i entrevistes doncs té la facilitat per recordar i per explicar coses. No? Home, de fet, l'entrevista original crec que dura més de 2 hores i el documental només dura 1 hora i hi ha intervencions doncs, de gent, hi ha 5 o 6 intervencions puntuals, però bueno, s'ha intentat que almenys el més significatiu quedi reflectit. Vam canviar la manera de governar la ciutat, vam buscar solucions als problemes que hi havia i en vam anar aprenent, perquè entre altres coses nosaltres no havíem trepitjat mai un ajuntament. I quan dic nosaltres vull dir tots nosaltres, no els que estàvem al govern, els que estàvem a l'oposició. I hi vam posar il·lusió, ganes de tirar endavant, i penso que ens en vam sortir. Home, jo el definiria com la gran transformació de la ciutat. Jo el definiria, ho vam dir alguna vegada, no? De la ciutat gris a la ciutat verda, i és evident. De la ciutat gris a la ciutat verda i, a més, la ciutat amb oportunitats. Això va ser l'etapa de l'alcaldia del Manuel Royes. Antoni Verdaguer ja té fet un 5è documental dedicat a Marta Pessarrodona, que es podria estrenar al setembre. Ara està treballant en el de l'oncòleg Jordi Estapé i ja té gravades entrevistes a Jan Baca, Joan Carles Francino, El Suri i Antoni Pedrós. Per més endavant ja pensa en Francesc Abad, Jaume Cabré, Antoni Miralda i un específic sobre el jazz. Fundar o ajudar a fundar el Front Obrer de Catalunya.